Buenos días, ¿qué pasa? Buena cosa, ¿eh? Esto parece que vamos a tener un día de lujo, però buena cosa. Efectivament, a fora de l'antic refugi del Cercle de Colomers, a la Vall d'Aran, feia un temps esplèndid. Ja llavors el refugi estava regentat per Josep Baqués, que actualment porta 43 anys com a guarda. El Ratera, amb 2.858 metres d'altitud, és un dels cims més macos de la zona i en Julià es va proposar baixar la Canal Central d'uns 300 metres de desnivell amb una inclinació mitjana de 50 graus. A finals d'abril del 1999 hi havia molta neu i en Julià avançava pas a pas amb la taula a l'esquena per enmig de llacs glaçats i envoltat per un paisatge més blanc impossible. El vent i les nevades dels darrers dies havien recobert la muntanya de neu i gel, donant lloc a una imatge de postal. Per mitjà dels grampons i del piulet, ràpidament va assolir el cim. Ara fa 25 anys que en Julià va ser el primer snowboarder en proposar-se baixar la vertiginosa Canal del Ratera. Amb la taula ben lligada als peus, la motxilla a l'esquena i el piulet a la mà per seguretat, va iniciar l'espectacular i a la vegada perillós descens. Qualsevol descuit el podia precipitar al fons de la canal. Girs ben controlats es succeïren fins a arribar a la meitat de la canal, el punt més difícil d'aquest descens, ja que havia de superar un esglaó rocallós. Un cop davallat el pas i al peu de la canal, la pendent ràpidament perdia inclinació, de manera que, per damunt d'un bon mantell de neu verge, Julià va anar traçant llargues esses en direcció al refugi, amb la satisfacció d'haver estat el primer snowboarder que aconseguia aquest preuat descens ara fa 25 anys.